I ara que estou començant a fer servir tot l'espai, no cal que mireu, jo espero que no cal que mireu, comenceu a posar consciència quin és el vostre eix motor en cada moment. Quan em desplaço, quin és el meu eix motor? Està als peus, està als genolls, està a la cadera, està al pit, està al cap. I com té a veure aquest eix motor amb la meva personalitat? I ara comenceu a posar el focus en el ritme. Com és el ritme i com puc alterar el ritme d'aquest moviment des d'aquesta forma de caminar, des d'aquesta circularitat, etc. El ritme. Y cómo eso empieza a ocupar espacio. Como eso que en apariencia era un punto en la pared, realmente ocupa más espacio de lo que parecía. Cómo me moviliza. Y cómo afecta a mi cuerpo y cómo mi cuerpo se mueve en relación a esa aceptación.